festes de la Magdalena. Per aquest any hem preparat un repertori que reflexa en bona mesura qui som i com fem les coses, amb la intenció de reivindicar l'essència del ball i la música tradicional que participa en la construcció de la identitat del poble valencià. Avui volem fer un homenatge a totes aquelles persones que, des de la humilitat i l'estima, ens han transmès unes músiques, unes maneres de tocar i de ballar que han compartit durant generacions i que configuren el que avui coneixem com a ball tradicional valencià. Especialment volem fer menció a Eliseo Gargallo, que ha faltat recentment. Les seguidilles, les jotes i els fandangos s'han interpretat en els pobles valencians de sud a nord seguint uns patrons que es repeteixen amb moltes similituds i també peculiaritats que els identifiquen, singularitzen i a la vegada uneixen, creant una xarxa amb trets comuns i també diferenciadors al llarg del territori valencià. Per això, avui, l'Associació Cultural Grup Ramell mostrarà un recull de músiques i balls que, des de la Vall de Biar fins a la comarca dels Ports, parteixen dels cops de la guitarra, el guitarró com a element fonamental en la construcció de la melodia, al voltant del qual giren la resta d'instruments, les castanyetes com un element més de la rondalla, seguint el guitarró. El cant lliure, improvisat, imitant les melodies dels cantaors tradicionals i marcant les accions dels balladors. El ball sol, també lliure i improvisat, on la dona marca les passades i repta l'home a seguir-la, fent mostra de passades més complexes o més senzilles. Escoltarem malaguenyes, fandangos, jotes, seguidilles i també boleros, amb estructures de ball tan diferents com ball en parella, en rogle, en fila, en quadre. Tot per fer una mostra d'allò que ens uneix com a valencians i ens identifica com a poble. El recorregut serà de sud a nord, començant, com ja hem avançat, per la Vall de Biar, d'on interpretarem una malaguenya replegada per Sagueta Nova al poble de Banyeres. Ball elegant, en parella, pausat. Després passarem a la comarca de l'Alacantí per a interpretar un ball de sis en la música de jota replegada al Verdegàs pel grup Alacant. I finalment acabarem aquesta primera part amb un fandango replegat a Biar pel grup Sagueta Nova, fandango de copla partida interpretat com a ball de quatre amb una cadena a la tornada pròpia de les comarques del sud del País Valencià. Thank you.
cuando la niña lo pide, bien que no sabrá bailar, ay, bien que no sabrá bailar. Del poble de l'Alcúdia. Ball de mestre on els passos es compliquen amb moviments complexos que s'adapten als compassos del ritme que es balla i que es poden dividir en punts que es compten. Es controla la posició dels braços i el cos. Les coreografies es fan més elaborades i el toc de les castanyetes serà una tècnica depurada del ball tradicional fins ara. Les escoles boleres van ser molt populars a les comarques centrals del País Valencià durant el segle XIX i XX, com es pot veure per la quantitat de boleros, balls de comptes i balls de lú conservats fins a l'actualitat, transmesos per mestres de ball com els porta la ciutat de València o el tio Micalet a l'Alcúdia. Per últim, tornant al ball de passades lliures i espontànies i com a mostra del ball agarrat, fruit de la moda de finals del segle XIX i principis del XX, interpretarem el fandango agarrau, replegat també per Antoni Guzmán al poble de Navalà. Thank you.
Thank you.
4 que en pobles com les Coves o Morella s'utilitza també en el fandango. Seguidament, els interpretarem les seguidilles Jota i Fandango replegat al poble d'Useres, el fandango replegat a les Coves de Vinromà i, per últim, el ball voltat replegat a Vilafranca, que té la peculiaritat d'alternar les parelles no només a cada cançó, sinó també a les tornades, on els balladors canvien momentàniament de parella. Thank you.
fandango se le ha de dar. Cuando la niña lo pide, cuando la niña lo pide, que lo sabrá bailar. Fandango pide la niña, fandango se le ha de dar.
més que ens ajudeu a seguir amb la nostra afició venint a ballar, a tocar i a cantar amb nosaltres. A tots aquells els que devem tot allò que sabem i que formeu part del que som, i els que han passat per les nostres vides i ara ja no estan per a que puguem gozar d'ells. Ara, abans que ens anem a acomiadar, abans que ens anem a sopar, per cert, nosaltres anirem al carrer Campoamor, a Casa Nilo, i sereu benvinguts al voreu que farem després de sopar. Només ens queda demanar que ens ajudeu a perpetuar el veritable sentit lúdic i popular de la nostra tradició, venint a ballar amb nosaltres la carraspera, com fem sempre, per acabar la nostra mostra folclòrica d'avui. Moltes gràcies a tots.
quedeu bon final de festes.